Els pactes successoris han arribat avui en el Parlament Balear. El Partit Popular ha preguntat en el govern si pensa defensar aquesta figura del dret civil propi de les pitiuses, o si, per contra, avala el canvi tributari que promou l'executiu espanyol i que, d'aprovar-se, suposaria un augment en els impostos que un hauria de pagar si volgués vendre's bé heretat mentre donant fos viu. Per exemple, si un fill rep una de son pare via herència en vida, un bé valorat en 250.000 euros que son pare va comprar per 50.000 euros i el fill decideix vendre'l per 250.000 euros abans de la mort del pare, avui, senyora consellera, pagaria 0 euros d'IRPF. Mentre que si s'aprova la reforma del senyor Sánchez, el fill haurà de pagar d'IRPF 44.880 euros. El posicionament que tenim és molt clar. A favor dels pactes successoris com a tret identitari i del seu esperit, i a favor d'un sistema tributari transparent, just i amb criteris de progressivitat. Emparant-se en el dictamen aprovat pels experts que conformen el Consell Assessor de Dret Foral Pitiús, des del PP suposen a la reforma tributària posada en marxa pels socialistes. Perquè desvirtua totalment una figura molt nostra, perquè implica un increment brutal d'impostos, perquè la immensíssima majoria de ciutadans de les Illes Balears que fan herències en vida no són uns defraudadors, perquè implica rompre la igualtat de la tributació de les herències en vida i les herències per causa de mort, perquè la reforma planteja una doble tributació, entre d'altres coses. Senyor Costa, el PP sempre troba l'excusa per deslegitimar el sistema tributari. Si s'ha de posar identitari, es posa identitari. Si ha d'aprovar amnisties fiscals, aprova amnisties fiscals. Si ha de dir que això va en contra, que els impostos van en contra de la prosperitat, diu que els impostos van en contra de la prosperitat. Cal recordar que la setmana passada, mentre el Pla del Consell de Formentera aprovava per unanimitat, demanant al govern espanyol que retirés el canvi proposat en la fiscalitat dels pactes successoris, els socialistes i Unides Podem en el Consell d'Eivissa hi donaven suport.